Spider-Man Across the Spider-Verse està produïda per Phil Lord i Chris Miller, creadors de la Lego pel·lícula, Mitchells contra les màquines i Pluja de mandonguilles, i és la seqüela d'Into the Spider-Verse de 2018. Miles Morales és l'únic Spider-Man del seu univers, però quan una amenaça multiversal ascendeix, Miles haurà d'enfrontar-se contra aquesta amenaça i contra el patiment que significa ser Spider-Man. És innegable que Into the Spider-Verse és la millor pel·lícula de Spider-Man. De fet, em sorprèn molt que el mateix any Sony estrenés Into the Spider-Verse, gran pel·lícula, i Venom. Així que fer una seqüela d'Into the Spider-Verse era bastant inevitable i l'ha fet el mateix equip creatiu, així que era difícil que fos dolenta. I no ho és. Across the Spider-Verse és més ambiciosa que la primera, més grandiloqüent i èpica, però alhora manté el centre emocional i personal que va fer que la primera fos bona. No és gaire comú veure seqüeles que vulguin ser més grans i més èpiques, però mantinguin la mateixa història emocional que ens va interessar a l'original, i aquesta ho aconsegueix. L'element que clarament ha rebut més atenció és l'animació. L'animació 2D estilitzada d'Into the Spider-Verse va ser sorprenent i segueix sent única, encara que cada cop veiem més pel·lícules que també utilitzen una animació 2D estilitzada i que busquen un resultat similar, però Spider-Verse segueix sent la única que barreja estils d'animació, i a la segona ho pugen al màxim. No només veiem més estils d'animació, sinó que aquests són més estrambòtics i diferents. I la banda sonora també és increïble. Cada univers té com un timbre i un ritme associats que són diferents a la resta. Pots diferenciar-los només escoltant la banda sonora. A més, la pel·lícula és divertidíssima. Hi ha 1000 acudits i tots em van fer riure. A la sala on vaig anar a veure la pel·lícula hi havia un grup de gent darrere nostra que s'estava partint el cul a cada frase i que a cada revelació es sorprenien molt vocalment. Gràcies, tios, això em va... No ho dic en broma. Va millorar la meva experiència. L'argument també és molt meta i autoconscient. Si heu vist els trailers haureu vist personatges parlant de què significa ser Spider-Man? Doncs, sense ser gaire específic, sapigueu que aquestes converses són molt més literals del que t'imagines. Podríem dir, de fet, que Across the Spider-Verse és una versió comercial d'Everything Everywhere All at Once, perquè no frena. Si els guionistes van tenir una idea que era original però absurda, la van ficar i m'encanta que la fiquessin. Across the Spider-Verse és, en resum, una pel·lícula gairebé perfecta. Gairebé. Tinc un parell de problemes amb la pel·lícula, que són petits, però potser algú els considera una mica més greus, així que els he d'esmentar igualment. Però per fer això haurem d'entrar en l'alerta spoiler, perquè, vull dir, podria parlar-ne, però hauria de ser com molt vaga, i tampoc em ve de gust ser vaga ara mateix. Vull explicar exactament quins van ser els meus problemes. Primer de tot, el ritme, al final, era bastant dolent. Jo ja sabia que aquesta pel·lícula era una part 1, no ho recordava, però mentre anava apropant al final ho vaig recordar. Van treure un primer tràiler que acabava amb un títol que era Across the Spider-Verse Part 1, però van haver d'endarrerir l'estrena i van aprofitar i van canviar el títol, i la segona part, en lloc de Across the Spider-Verse Part 2, es titularà, tal com revelen en el final, Beyond the Spider-Verse. El problema que tinc amb aquest final és que hi ha molts moments que semblen el cliffhanger final. Hi ha molts moments que dius, oh Déu meu, està a punt d'acabar. I veus com segueix. I segueix. I hi ha un altre moment que sembla que estigui a punt d'acabar. I segueix. I torna a seguir. I hi ha un altre gran moment que sembla el cliffhanger final. Però no, perquè segueix. I segueix. I és possible que quan la torni a veure no em molesti tant i apreciï el que està passant en aquelles escenes, però havent-ho vist el primer cop em va molestar bastant. A més, vaig veure la pantalleta que deia que estaven enviant el Miles a l'univers 42. I jo sé que ell és de l'univers U610. Em vaig sentir molt intel·ligent al veure-ho. Un altre problema que he tingut amb aquesta pel·lícula és l'antagonista d'aquestes dues parts. The Spot. És una mica complicat d'explicar
què és el que em molesta d'aquest personatge. Intentaré explicar-ho el millor que pugui. Bàsicament, quan el coneixem, és un personatge que no ens hem de prendre seriosament. És un personatge molt ridícul, el seu poder és molt absurd i no sap utilitzar-lo, així que és un personatge ridícul. Però de sobte, aquest dolent s'ha tornat més poderós i amenaçant, però segueix parlant igual. I m'era una mica difícil prendre-me'l seriosament en aquests moments, però segur que en un parell d'escenes arribes d'entendre realment com de pervers és aquest tio, oi? Doncs no, perquè desapareix. Exacte. No torna a aparèixer. Durant mitja pel·lícula l'antagonista no surt, perquè t'han de presentar l'altre antagonista, Miguel O'Hara. M'agrada molt el conflicte que s'està generant entre Miles i Miguel, però fa un moment hi havia una entitat multiversal que deia que volia carregar-se no sé quantes dimensions i els pares del Miles. Podem tornar a això? No, perquè ara Sony vol tornar-te a remarcar la connexió entre totes les pel·lícules de Spider-Man. I això connecta a un altre problema. Els cameos. Els cameos ràpids són molt bons. This cake isn't for eating. It's for throwing! M'encanta que hi hagi un Spider-Man que sigui un cotxe i el seu nom sigui Peter Parkar. És boníssim, això. Em va fer certa gràcia que aparegués l'Spider-Man dels jocs d'Insomniac. Vaig riure molt quan apareix l'univers Lego i vaig riure més del compte quan vaig veure a Donald Glover fent de Prowler, d'un Prowler live action. Em va fer massa gràcia. No sé explicar-ho. Tot i això, Spider-Punk i Spider-Man India són els millors. No penso discutir-ho amb ningú, això. Però aquests cameos ràpids no em molesten. Però, quan et posen una escena, no una petita referència, no, una escena d'Amazing Spider-Man, aquí potser tenim algun problema. Quan hi ha una escena tirana llarga ambientada a l'univers de Venom, aquí tenim problemes una mica més grossos perquè no m'agrada que em recordin que Venom existeix. A més, crec que estan insinuant una cosa i no em fa gens de gràcia. Deixeu que expliqui. Com ja he dit, posen una escena d'Amazing Spider-Man i no em refereixo a reproduir una escena en versió animada. No. Et posen una escena de la pel·li i en aquell moment ho vaig trobar estrany. Si el que volien era fer fanservice, vull dir, haurien agafat una escena de les Spider-Man de Sam Raimi, que estan bastant ben valorades, una escena de l'Spider-Man de l'MCU, que també està bastant ben valorat, però no, agafen una escena d'una pel·lícula que no està gaire ben considerada. I també tenim una escena a l'univers de Venom. L'univers de Venom té un Spider-Man. El que passa que encara no l'hem vist. No m'ho estic inventant. Això ho va dir el director de Morbius, en la mateixa entrevista on va començar a fer spoilers de la pel·li quan encara no s'havia estrenat. Sí, això va passar. Encara no he vist Morbius. Per tant, tenim recordatoris d'un Spider-Man que no s'ha enfrontat a Venom. I també tenim recordatoris d'un Venom que no s'ha enfrontat a Spider-Man. Així que això pot voler dir que no. Potser m'estic flipant, reconec, és una mica rebuscat i reconec que fer referències a les altres pel·lícules de Spider-Man en aquest cas és necessari, perquè com ja he dit, l'argument és molt meta. Primer de tot, no parlen de continu espai temporal o d'estabilitat multiversal, parlen de canon. Comèdia. Spider-Man does whatever a spider can. I per l'altra banda, vull dir, t'estan reconeixent, tots són més o menys el mateix, a tots els pica una aranya, tots veuen morir un familiar davant seu, tots tenen un capità de policia que mor mentre treballa. Per tant, sí, encara que tots aquestes variants siguin diferents, totes tenen com petits punts en comú. I aquí és on Miles destaca, perquè és un Spider-Man que no hauria d'haver estat Spider-Man, i no vol seguir el mateix camí que els altres. I aquesta és la millor manera d'utilitzar el multivers. Però com ja he dit a l'inici, Across Spider-Verse manté el que realment va fer que la primera fos bona. No és que hi hagi 1000 Spider-Mans, no és que l'animació sigui increïble. Això ajuda, però el que realment importa són els personatges
i les seves dinàmiques. Across the Spider-Verse no deixa de ser una història sobre un adolescent que no s'acaba de sentir gaire còmode al lloc on és i que enyora amics amb els que és impossible tornar a connectar. I quan reconnecta amb un d'aquests amics, no vol perdre aquesta connexió. Així que, què fa? Salta al buit, segueix a Gwen arriscant-se a perdre tot el que coneix i estima. I també coneixent a Spider-Punk i Spider-Man India, així que això ho compensa. Aquesta pel·lícula funciona perquè sap que l'important és els personatges i les seves relacions. Que el pare de Miles sigui amenaçat de mort no seria tan potent si no haguéssim vist abans que Miles i el seu pare tenen una relació tirana complicada. Que se'n reveli que hi ha un Miles criminal no seria tan potent sense veure els problemes personals que té Miles al seu propi univers. El guió és excel·lent, per això la primera va tenir èxit i per això la segona està tenint èxit ara. En resum, que Across the Spider-Verse és una pel·lícula molt bona en molts sentits i no puc esperar a veure Beyond the Spider-Verse, que per cert, cau en el meu aniversari. Yay! Moltes gràcies per veure aquesta crítica i us podeu subscriure al canal si no us voleu perdre els pròxims vídeos que faci. Ens veurem pròximament. Adéu!